Després van sortir les ganes de tentar. És raro, perquè te conviden a tentar així en públic, és una cosa que no has fet mai. I al final és una cosa que potser si t'interessava sobre fer i que no has volgut provar mai de fer a la teva vida. I se'n riuen d'això per xerrar. Ja que no parles molt de sentiments, molt visceral, classes principalment classes de sinònims. A la també eren de sinònims per dir 4 monitures en el món del teatre. Actuar, cantar i que un director musical no està en moviment, sinó que també té la seva mala llet. Abans après, perquè serveix un director musical. No havia sigut mai perquè sabia un director, també el podem saber tocar, i al final la que se sentia l'altre. I Ferran, Fernando. Vosaltres? Que no us trobeu de fotorejar tot assaj, ja queden mutes. No, jo veig que, o sigui, jo estic molt contenta de que m'haguessin proposat això, i a part de tota la feina que hem fet, també hem fet amics i hem estat que es fet aquí. Vosaltres? És que va saber coses que no sabré a Canària. Bàsicament. Està constipat. Molta feina que esperem que surti. Sortirà. I si no? Ja ho trobareu. Llavors volem fer una petita demostració. Petita. Sí, però tu t'hi vas sentar mai. Ja si no sé, l'única que no hi ha. Ho posarem en marxa. Espera. No, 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 no,